L'Ajuntament crearà una comissió per fer d'Esplugues ciutat ceramista i modernista. La intenció és treballar per tal de difondre el patrimoni ceramista del municipi i fer-lo referent de la ciutat, a través del Museu de Can Tintorer, però també del que ha de tenir un major pes, la rajoleta. La moció s'ha aprovat conjuntament per tots els partits. Durant molt de temps han vingut i continuen venint una sèrie de turistes que fan una visita a totes les obres modernistes més emblemàtiques. Bé, doncs, hem de saber que aquella ceràmica aplicada amb aquells edificis s'ha fet Esplugues. Ja que hi ha unes dificultats econòmiques importants per tirar endavant iniciatives econòmicament cares i dificultoses, hem cregut que potser era una solució viable constituir una comissió a través de la qual es puguin començar a plantejar propostes, solucions, idees. Aquesta no ha estat l'única moció del ple del mes de maig. També s'han aprovat una presentada per PSC, Iniciativa i Esquerra Republicana en defensa del dret a la lliure decisió de les dones. Una moció que rebutja l'avantprojecte impulsat pel ministre Gallardón en relació a l'avortament. I ha donat suport tots els grups, excepte el PP. Les mocions que són a nivell nacional, debatir-les aquí no té cap tipus de sentit, però és que si veiéssiu la moció des del principi, és un atac contra el Partit Popular sense sentit i contra la salut pública que encara s'ha parat, vull dir, és que és una llei que s'ha parat i jo no entenc què estem fent aquí parlant d'ella, i la llibertat de la dona sempre estarà per damunt de tot. Esquerra Republicana també hi ha presentat una moció per tal que les persones amb dificultats econòmiques no hagin de pagar les zones verdes d'aparcament, un tema que venia del darrer ple en relació a l'estacionament regulat de canvi de LED. Ha recollit només el suport d'Iniciativa. Persones que estiguin a l'atur o que amb un sou de 1.200 euros hagin de mantenir la seva unitat familiar, que no se'ls cobri la zona verda. Sabem que són només 4 euros al mes, que són només 48 euros a l'any, però que al cap i a la fi avui en dia amb aquestes despeses hem de ser curosos. PSC, Convergència i Unió i Partit Popular coincideixen en afirmar que els costos administratius de la mesura serien massa grans per poder-la afrontar i que és més important dotar els serveis socials de prou recursos per tal d'ajudar les persones que més ho necessiten.